en aquest segon vídeo la pregunta que volem respondre és des d'on acompanyem, des d'on acompanyes tu com a professional a aquelles persones joves que estàs acompanyant. Llavors, és important situar-nos o saber o mirar els indicadors que hem dit abans en les fases de complexitat emocional, perquè aquests indicadors no només seran de la persona jove, sinó que d'alguna manera a tu també et generaran algun moviment intern. A partir d'aquí, sent conscients de què t'estàs generant, és més fàcil situar-te en un bon punt, en un punt saludable i més efectiu a l'hora d'acompanyar la persona jove. Tenir una actitud i una mirada de no judici cap a allò que expressa el jove i la jove ens pot ajudar per començar per nosaltres mateixos. Diuen que quan anem amb avió i estem a punt d'alçar el vol, ens baixen unes mascaretes que ens diuen primer de tot, quan hi ha alguna baixada de pressió atmosfèrica, primer ajuda't a tu posant-te primer la mascareta i després acompanya a l'altre. Si sabem que estem davant de situacions que emocionalment en són d'alt impacte, perquè són les que està expressant la persona jove, primer de tot el que hem de fer és prendre consciència de quin és el punt emocional amb el que jo estic i buscar les eines que ens ajudin. A vegades amb l'equip, amb altres persones companys, ens podem ajudar a corregular-nos. Per exemple, en la fase de negació, si la persona jove que acompanyes està en una actitud de confrontació, quan tu reps aquesta confrontació, com et situes, on et situes, o què et fa sentir? A vegades pots connectar també amb la ràbia, amb la impotència del que t'està compartint l'altra persona o de l'actitud que té l'altra persona, però a partir d'aquí és segur que la ràbia o la impotència no t'ajuda per donar-li el millor acompanyament. Llavors, en aquest punt, la primera cosa que podeu fer o que pots fer com a professional és, a part d'identificar quina emoció estàs sentint, legitimar-la. Perquè també ets una persona, i com que ets una persona, et mou allò que t'està explicant l'altre. Un altre senyal, o que ens pot ajudar, és mantenir una curiositat. Com jo estic de curiosa i oberta a poder indagar què és el fet que fa que aquella persona estigui expressant el que estigui expressant. Per poder superar aquesta interpel·lació o aquest impacte de la percepció emocional que jo estic rebent de l'altre, em pot ajudar a poder fer-li diferents preguntes de com es sent, quin és aquest clima emocional que hi ha, des de jo sent conscient de que aquella persona té algun fet al darrere que faci que s'estigui expressant d'aquesta manera i, per tant, si jo acompanyo en aquesta mirada, segurament m'ajudarà a mi a poder estar en un lloc molt més compassiu. Seguint el fil del que diu la Laia, també és important saber i posar consciència quin rol ocupes a l'hora d'acompanyar. Perquè, per exemple, si ens anem a la fase de resignació i un cop treballat aquest control que dèiem abans, aquesta persona comparteix el seu dolor, a tu què et fa sentir aquest dolor? Com reps aquest dolor? Quina emoció et desperta? Quin relat intern, quin discurs s'activa en tu? Perquè moltes vegades quan et situes davant d'una persona jove que està sentint aquesta tristesa, aquest dolor, o que tu estàs veient quina és la seva història que carrega a la motxilla i per això s'està protegint, el que passa és que et pots situar molt fàcilment en un rol de salvador-salvadora, dient pobret o pobreta a la persona que acompanyo. Però des d'aquí estàs acompanyant en una desigualtat i segurament la persona jove no agafa la responsabilitat de sentir-se corresponsable o fins i tot responsable de la seva millora, del seu creixement i de la seva transició emocional cap a la comprensió, l'agraïment i la transformació. Seguint el relat que ens explica el Javi, aleshores una de les mirades que nosaltres podem ser conscients de fer és la de mirar les seves fortaleses. Veure que la persona està vivint el que està vivint i està transitant el que està transitant perquè també està sent capaç de poder sostenir aquesta situació. Com jo em col·loco per jo també poder-la sostenir des de mirar quin és el seu potencial, quines són les seves fortaleses, les seves habilitats, els seus dons, amb el que el podem ajudar a que ell reconegui per poder sostenir el seu procés.